Benvingudes a El Context, una conversa sobre llibres entre amics. Hola, Andrea. Hola! Què tal? Com estàs? Bé, bon any! Bon any a tots els que ens escolteu. Estem així tornant a gravar el podcast després d'un paronet per fi he aconseguit que Andrea accedisca a gravar un altre episodi. Hem necessitat un any, però bueno, el nostre primer podcast del 2026. Benvingudes! Benvingudes. Volem començar avui en un contingut que, si esteu clavats un poc en el món dels llibres, potser ja heu estat veient en xarxes estos dies, i és que volíem fer un poc de recap, que se diu ara, no?, de recopilació de les nostres lectures favorites del 2025. Molt bé, molt bé. Marta, has llegit molt des de 2025 amb l'excusa del podcast o què? Has fet els deures? He llegit moltíssim, més que ningú any, la veritat, però també és de veres que tinc més temps que a 3 anys, però me vaig marcar un objectiu d'uns llibres i l'he superat de sobre. Crec que és l'únic objectiu d'este 2025 que he complit. Però, parlant d'això, què penses de tot això de... Però espera, no t'adelantes. Quins altres objectius? Bueno, això ja és un altre tema per a un altre podcast. Jo tenia un objectiu d'uns 15 llibres, perquè l'any passat vaig llegir com 13, un poc més d'un al mes, i al final he llegit 22, que és prou. 22 llibres? És prou per a mi, la veritat. I això t'ho marques en el Goodreads? Claro, en el Goodreads te pots posar un propòsit d'un repte de llibres per a l'any i te va dient el percentatge que portes i pues vas veient també el percentatge dels teus amics i vas compartint el que llegis, el que no. Coneixes l'aplicació? La conec. Ho vaig intentar fer-me, però al final tu saps que jo en el tema de les aplicacions abandone i jo vaig per així en el meu book journal. Sí. I així en el meu guia i jo m'ho anoto tot en paper. Sí, Andrea és més analògica, com ja sabeu, però també està superxulo, la veritat, estic veient-la així davant i també està guai. És molt xulo, va ser un regal de la meva amiga i la veritat és que l'estic gastant moltíssim. Al principi pensava, ho gastaré perquè normalment llitges i després no te prens el temps d'escriure de què va el llibre, no? Perquè diuen diverses coses, no? Quan l'has llegit, el títol, quina és la llengua original, què t'ha paregut, també té el rating de les estrelletes. Ah, les estrelletes. I la veritat és que m'agrada perquè sí que ho estic gastant perquè realment me serveix un poc per a fer el que tu fas en l'aplicació. Clar. Saber què he llegit, tindre així un poquet com el meu diari de lectura. Sí, jo la veritat és que abans de tenir l'aplicació ho apuntava a la meva agenda. Recorda que me posava tipo el nom del llibre i l'autor i feia, pues, després veia quants llibres havia llegit, però l'aplicació t'ajuda un poc a això, a parar-te el momentet de dir m'ha agradat, no m'ha agradat. Exacte. Fer una ressenya si vols, posar-li unes estrelles, també, òbviament ho comparteixes amb els teus amics, que també està bé, però per exemple a mi me costa molt això. O sigui, jo soc malíssima per posar ressenyes, jo mai poso ressenyes escrites perquè com a que no sé què escriure i les estrelletes tampoc. Jo sempre poso com 3, 2, 4, però mai fique ni 1 ni 5 perquè me sap com mal. Tia, però per què no fiques 5? Que mala és la típica professora que mai te fica el 10. Jo crec que sí, vaig a ser eixa professora. No sé, és com que me costa que algo me parega perfecte i que algo me parega terrible. Ja, ho entenc. Jo, això la veritat és que és exactament, o sigui, el book journal, per si algú de les persones que ens esteu escoltant no l'heu vist, és exactament el mateix. O sigui, té tots eixos apartats i el fa Moleskine, que no sé si te sona, que és una marca de llibretes. Sí, però coneguda, no? Sí, i està guai. La veritat és que a mi també me costa fer la ressenya, com dius tu, però m'ajuda, perquè un poquet és com una reflexió sobre el llibre. Sí. No sé, en el Goodreads, la meva pregunta és, la ressenya després la llegeix més gent? Sí, és pública. Ja, això és que, clar, ahí tens més pressió. Jo m'ho escric per a mi i és com, m'ho poso com per a mi recordar, per a jo poder recordar si m'ha agradat el llibre o no. Clar, és pública i li a la gent que va llegir-se aquest llibre, per exemple, li deixen moltes, si la teua a una persona random, diguen que mai llegirà la primera, però, per exemple, si jo me llisc un i tu entres per llegir-te-lo, sí que te dius la meua. I també hi ha com un feed tipus Instagram d'inici on fica, pues Marta ha acabado tal libro, Marta ha puntuado tantas estrellas. Ui, això no m'agrada. A mi sí que m'agrada, però... Però te pressiona, tia, un poc. Sí, és com busques, en certa manera, també... És un poc el reconeixement de la gent que està en l'app. No vas a ficar una ressenya que siga horrible. Sí, i n'hi ha influencers de Goodreads i tot. Vull dir, dins de l'aplicació de que fiquem moltes ressenyes. També, no sé, és com que
A mi me costa i també quan jo afegis, perquè tu tens com estanteries, ¿vale? De llibres que te vols llegir, que això està guai per a guardar-te. Si tu ara me recomanes un, me el guarde ahí. Això està bé. Jo normalment el que faig, perquè clar, no tinc això. Més analògic. Aleshores, sí, i la veritat és que això me pareix més bona idea. Jo el que faig és vaig a la millor a una llibreria i m'agrada un llibre. Saps? Li faig una foto Mm. i el tinc un poc en la meva galeria de fotos i sé que el tinc ahí quan el vull, Quan vols buscar. quan puc comprar-me o el que sigui, me'l Sí. compre. Això és útil. Però, per exemple, jo quan fique, i tu vas actualitzant, pots anar actualitzant el percentatge, tipo, estic en la pàgina 100 i te diu, pues és el 25 i vas compartint, però jo quan me'l fique que l'estic llegint, jo no llisc les ressenyes, ni dels meus amics ni de ningú. O sea, en el moment igual la llegit, però igual fa 2 mesos, però antes de llegir-lo, o mentre no, perquè com a que me condiciona. T'influència. Sí. Sí, No sé. a mi em passa això, bueno, no és igual, però en les pel·lis, quan vaig a veure una pel·li, no m'agrada mai veure el tràiler. És com, per què? És que no. ja me'l conten. Ja, depèn del trailer, sí, és de veres. És que hi ha trailers que dic, bueno, ja està, ja no cal que me veig a la pel·lícula, pa què? Pensava que m'anaves a dir de veure de llegir una ressenya de la peli. No, això normalment tampoc ho faig. És Ja. com que m'agrada veure, o sigui, m'agrada en el moment veure si m'està agradant i que me sorprenga, no? Perquè si ja estic superinfluenciada, Sí. no, ho evita molt, la Sí. veritat. I te ficares en un repte de lectura? No me No. fique reptes de lectura. És que, clar, Per ara... què me mires en eixa cara? No, perquè volia parlar del... Suspicious. Volia parlar del tema perquè ara en tot este contingut que està havent de llibres que m'he llegit, pues és que n'hi ha gent que llig moltíssims llibres i com a que s'està un poc, que això és un debat molt més gran, no? Productivitzant la lectura. De que Absolutament. queda molt bé dir, m'he llegit 150 llibres, que jo dic, com ho fan? O sigui, jo no... Mira que he tingut temps lliures este any, També però... dependrà del llibre que llisques. Sí, i també tinc una vida a part, o sigui, no sé, saps? No sé. Però no tots els llibres són igual de llegir. Ja. Hi ha llibres que són molt densos i hi ha llibres, ara quan després te contaré un, que és dels que més m'ha agradat, per exemple, que ha sigut superàgil, que me'l vaig llegir en 2 vesprades. Però n'hi ha altres que necessites parar i agarrar aire o pensar. Entonces, jo sempre sospite d'això. Vull dir, llegir-te 150 llibres, o siga, Bueno, he dit una xifra arreu. són, Sí. però són pràcticament cada 2 dies estàs llegint un llibre. És que no t'ha temps ni de reflexionar sobre el llibre, no sé, m'agrada, és com quan vas al cine i ixes. És com jo necessito un temps, si la pel·lícula és bona, Per a pensar. clar, o sigui, a pensar el que m'he llegit no és automàticament... Ale, següent llibre. I, de fet, abans ho feia. Quan era més menuda, sí que feia molt... M'acabava un llibre I començaves. i en la mesita ja tenia el següent i me'l començava. Però ara ho evite. Perquè, no sé, és com... Vaig a, no sé, saborejar un poquet Ja. abans de començar l'altre, saps? És que tot el món ixe de Goodreads o del BookTok, que ja ho hem mencionat una volta, que jo sóc usuària, ja ho estic dient que la utilitze i que m'agrada, en TikTok m'eixen recomanacions de llibres i m'agrada el contingut, però també crec que fa el fet de que tots siguem tant consumidors com que fem aquest contingut fa que ho facis tot com de cara a la galeria, perquè Correcte. tu antes a qui li dius que t'havies llegit 30 llibres? Pues igual a la teva amiga en la que pares de llibres com tu i jo, però no ho anaves publicant per ell i ara és com un check, saps? Exacte, és com llegir, check. És com el que parlàvem, crec que començarem així el nostre podcast, no? Parlant de les lectures d'estiu, que en estiu has de llegir un llibre sí o sí, si no eres un pària social. Ja. Vull dir, què passa si jo en estiu m'ha passat tot l'estiu jugant al parxís? Per què no puc jugar al parxís? Suena el parxís està bé, la veritat. Després d'este mini debat, si vols podem passar, havíem pensat parlar un poc de això, del que havíem llegit en 2025, un resum... Top 3. Sí, vols començar tu, Andrea? En el número 3 de les meves lectures del febrer de 2025, mira, vaig aprofitar i us vaig a llegir. Això és molt personal, vaig a compartir-ho amb tots els oients. Això és molt personal, Marta, perquè les meves ressenyes no són públiques. És de veres, és tot un privilegi. Així que vaig a llegir breument el que escric jo en el llibre per a recordar-me, que veureu que és molt curtet. Aleshores, en el meu top 3 del 2025 tinc un llibre que feia moltíssim que volia llegir. De fet, no recordava si l'havia llegit. El tenia en casa, els meus pares, pàgines grogues. Era de ma mare. El meu germà l'havia llegit. Feia més anys que no sé què. I el vaig veure i les pàgines pràcticament caient del llibre. Una relíquia. Una relíquia. I dic, però un llibre d'estos que, no sé, que sempre senti parlar, i ja vos vaig a dir el títol, però m'agrada fer un poquet interessant. El llibre és El túnel, d'Ernesto Sábato. M'imagino que molts dels nostres oients tal volta el coneguen. És un llibre
bastant antic. Marta, tu l'has llegit, este? No, jo sempre és que me dius mai es conec. El recomane. Vale. El recomane. És un llibre impactant. És una novel·la policíaca i allà vaig a les meues anotacions. Juan Pablo Castel narra en primera persona com la seva soledat fa que deposite en una dona totes les seves esperances i, en no veure-les constantment correspostes, la mata. Però tranquils, que no us estic fent spoiler. I ara bé, m'encanta l'inici del llibre. Comença ja dient que l'ha matat i tot el llibre és una justificació d'allò que ha fet i per què. Impactant. Vale. Em va sorprendre molt precisament això. Vull dir, en la primera pàgina Que començarà ja. tu saps que ell l'ha matat. Però és un poc, estàs en la ment d'una espècie de psicòpata Mm. i el llibre no és del 2025. Ja. No sé dir-te ara quin any, però serà dels 80. Com que no està sé. tan modernitzat en aquest No, sentit. però absolutament. Sí. Deve ser un llibre molt, molt innovador per a l'època, Mhm. saps? Perquè parlar d'això i parlar des del punt de vista del assassí o del maltractador Clar. o de, saps? I aconsegueix fer-te com empatitzar un poc. Un poc. Ja. Interessant. És com que empatitzes i al mateix temps l'odies, saps? És com, Mhm. però vols seguir. Ja. I és molt curtet, i és molt àgil i molt còmode. I això t'ajudaria a complir el repte de lectures perquè seguís ràpid, no? Sí, perquè a més és que enganxa moltíssim, és policíac total, saps? És com... No sé, super recomanable. Vale, Top 3. top 3. O sigui, Marta, en tercer lloc. Jo enguany he llegit coses molt de tot tipus clàssics que tenia pendents. He llegit El Principito, per exemple, que no l'havia llegit mai. He llegit bestsellers d'estos que te llegeixen en una vesprada que han fet ara una peli, de tot. Però crec que els tres que vaig a parlar tenen un poc en comú un adjectiu que podria dir que són tendres, vale? Diria aquesta paraula. estàs romàntica últimament, en el 2025? No, la veritat. Me costa un poc posar l'ordre de prioritats, sí, 1, 2, 3, però crec que este va ser el tercer. Vaig a parlar-vos de Paula, d'Isabel Allende, que, òbviament, Isabel Allende entenc que molta gent la coneix. M'ha passat un poc igual que el teu. És un llibre que jo tenia, de fet, apuntat perquè jo m'apunto en els llibres on el compre i la data, normalment, o qui me'l regala, o quan me'l llisc, m'agrada apuntar-ho. I este me'l compré en la Fira del Llibre en el 2016, o sigui, Ostres, ha fet enguany, ha fet ara 10 anys. estàvem acabant la carrera. Sí. I jo me recordo que m'ha costat tipus superbarat una fira d'estes de llibres antics i estava també groc, o sigui, és un llibre de segona mà groc. I jo, la veritat és que dubte si m'he llegit en aquest moment. Jo crec que el comenci i no m'enganxa. I ara estava al vers quedar de casa un dia que no sabia què llegir, el mateix que comentaves tu, i la veritat és que m'ha agradat, perquè un poc en resum del llibre és que és una història real de que la filla d'Isabel Allende, que li deien Paula, de repente, mentre ella estava presentant un llibre, cau en coma per una enfermetat. Ostres, no ho sabia això. Sí, crec que és porfíria l'enfermetat que té, que exactament tampoc sé dir-te bé de què se tracta. Però ella era jove, tenia 20 i pico anys, i cau en coma i està ingressada. I Isabel Allende, mentre està acompanyant-la en aquest coma, decideix començar un llibre i contar un poc la seva història de vida d'Isabel, la història de la família. I ella té una història de vida molt interessant. Però no parla de la filla, parla de la història familiar, diguem-ne. Com de manera transversal. O sea, conta la història d'ella i va ficant trossos de la vida de Paula en l'actualitat i va despedint-se d'ella, bueno, tot el procés del dol. Clar, ella va estar en coma, és un fet, òbviament, real, no? I va estar en coma com un any i pico i finalment acaba morint. Ostres. Entonces combina un poc la història familiar, que és molt interessant perquè ella és filla de dos diplomàtics i és neboda de Salvador Allende, que el mataren en el cop d'estat que va fer Pinochet en Xile. No és una persona normal per així dir, sinó que viu en molts països de jove, té moltes vides, té moltes professions, se reinventa, emigra, o sigui, és una vida prou interessant familiar i la va narrant i alhora va passant com ixe dol pues, de veure morir a la filla té un home que s'acaba de casar del punt de vista d'ell, no sé. I damunt... Això no és tendre, Marta, això és un drama. Sí, és un superdrama, però no sé, com que damunt me l'he llegit en un moment de que tot ixe tema el tenia com un poc en la meva vida i m'agrada moltíssim, la veritat. Ha sigut dels últims que m'he llegit, crec que és l'últim antes del que m'estic llegint ara, que si igual després comentem ràpidament lectures actuals. El posaria en tercer, ja li dic, per ordre, que no sé en quin ordre posar-lo, però m'agrada molt. Molt bé. Passem al top 2? Sí. Comença jo? Sí. Vale. Això és molt fort, el que m'ha passat en este llibre. Vale. És un llibre que, tia, el tenia un poc en ment, el vaig veure un dia en la llibreria, però
no me'l vaig comprar. I jo ja, després ha estat ara molt de moda, el veia per les xarxes, però res, no me l'anava a llegir. I una nit, això no és broma, A veure. això és real. Tia, vaig somiar en el llibre, Ui, tia, sense haver-me'l ni llegit. O sigui, com que vaig veure la imatge de la porta. O sea, la portada o la història. No, la història no, perquè jo no l'havia llegit. No la sabia. O sigui, en un moment del somni veia la porta. Al demà em vaig anar a la llibreria, em vaig comprar 2 mesos de rebot, però, Això sempre em passa. però dic, és que me l'he d'endur. Vull dir, això què és? Tia. Esta senyal? Això és una senyal de l'univers. No sé, una cosa molt estranya. No m'havia passat mai. Mm. Pareixia que estic inventant-m'ho per al podcast, però, tia, tal com t'ho conte. Va ser així, tal com t'ho conte. I ha valgut la pena? M'ha agradat, està en el top 2. Top 2, clar. També t'he dit que un poc per aquesta història, perquè clar, això Sí, havia de ser el top 2. té com una màgia ahí que n'hi havia que contar. Totalment. Aleshores, això ha passat en novembre del 2025, perquè jo així en el meu book journal també fica lo de date read, en plan, quan me l'he llegit? Pues novembre del 25. Clar, és que d'això no havíem parlat perquè no havíem gravat des de novembre del 2025. Així va. Vale? Però no vos heu perdut res perquè vos ho vaig a contar ara. Clar. I vos conte el que he posat. Vale. El llibre és Las gratitudes. La llengua original és el francès. Delphine de Vigan. No sé parlar francès, però és una dona, autora. Vale, ens posarem tots en la descripció, com sempre, igualment. I parlen, després he llegit coses sobre ella i sempre tracta temes pareguts. El títol ja ens diu molt, Las gratitudes. El llibre va, no sé, tia, igual és com una senyal per a mi, per a ser agraïda amb la gent, no sé. Vos dic les meves anotacions. Un llibre senzill de llegir amb un tema profund. La bellesa en ve baixa. El fer-se major. La pèrdua de memòria. No trobar les paraules que fugen de la ment. La gratitud com a nexe de totes les parts del llibre. Donar les gràcies als que tant han fet per nosaltres. Una dona major ha mort i assistim als seus últims dies en una residència a través d'una veïna a qui ella ha cuidat i del logopeda que té actualment. L'obsessió de la dona, que ja no parla perquè no troba les paraules, és trobar a la família que la va cuidar i ocultar durant la Segona Guerra Mundial. Impressions, vos dic el que he ficat, m'ha agradat. Es llig fàcilment, enganxa, però no deixa indiferent. Vale. Este te vaig a demanar que me'l deixes perquè jo també l'he estat veient un munt i tot el món parla superbé i me crida molt l'atenció a llegir-lo. En 2 dies me'l vaig llegir. Sí. Enganxa moltíssim. A més, és que és molt còmode de llegir i el tema, sobretot, més que tu saps que normalment jo em fixo molt en com està escrit el llibre, no? Així de dir-te que la traducció, crec que hi ha algunes parts que segurament no s'hauria pogut fer millor, però m'haguera encantat llegir-lo en francès, si haguera pogut. Ja. Perquè hi ha alguns xocs de paraules i el traductor ho explica, però és això que estàs llegint i dic, ai, me falla algo. el vull en francès. Ja. Però sí, m'ha encantat. I el que t'estava dient, que tu saps que normalment jo em fixo en com estan escrits, en este llibre no és això, està molt ben escrit, per descomptat, però no és això que llegis l'oració i dius, no. Però el tema que tracta i com el tracta d'una manera molt, no sé, molt tendra, probablement és la paraula, com molt... Sí, el tracta molt bé, d'una manera dolça i a través de l'amor i a través del donar les gràcies i és un tema que normalment no sol tractar-se en els llibres, no sé. El de la bellesa o el de donar les gràcies? Els dos. Ja, creus que te fa reflexionar sobre això de canviar un poc la teva forma de ser, no dic que no sigues agraïda, no? Però com fijar-te més en les coses ixes de les que tens que donar les gràcies és dia a dia. Sí, no sé, o sigui, jo crec que donem molt les gràcies, no és en el dia a dia, és com a les persones, perquè de vegades passa, no? Que quan algú de la teva família o algú a qui vols moltíssim no està, i tal volta no has tingut temps de despedir-te d'aquesta persona, no? I dius, ai, m'haguera agradat dir-li més voltes que el vull, o dir-li més voltes que gràcies per tot el que has fet per mi, o... No? Jo crec que jo ho faig molt a les persones que vull, també per motius personals, però ho faig molt. Sí. Intente fer-ho, però és cert que m'agrada que el llibre parli d'això, saps? Perquè és que és veritat, hem de donar les gràcies a les persones que estan ahí constantment, i dir-li a les persones, quan no estigues, és que sé que te vaig a trobar a faltar, no? Vull dir, que de vegades no sempre ho fem o discutixes amb no sé qui o... No sé. M'ha agradat el tema i m'ha agradat com tracta eixe fer-se major
de manera tan tendra, saps? I al mateix temps aquesta història de la Segona Guerra Mundial, Que està bé. sempre li dona un... Li dona sempre el toque de Segona Guerra Mundial. Recomanable. Molt bé. Jo crec que esteu un poc tendres totes. El meu segon llibre també l'he llegit dels últims mesos, des de que no havien gravat fins així, i és Los Ingratos de Pedro Simón. Jo l'havia vist també en xarxes. Però Pedro Simón és l'autor. Pedro Simón és l'autor, sí. Vale. I el títol és Los Ingratos. I este també el definiria en el mateix adjectiu perquè se trata també dels anys 70, crec que els tres són dels anys 70. Hi ha un xiquet que és el fill de la professora, de la mestra del poble, i en aquesta època pues, a sa mare la canvien de poble i ell pues, se muda en ella i la germana. I arriben a un poble, si no m'equivoque, de Castilla profunda, típic poble supermenut, i allí la mare contracta a una dona major del poble perquè cuide les xiques quan ella no està. I aquesta dona és sorda. De què va el llibre? Pues no sé, de xiques que se criaven en aquesta època en el carrer, de moltes coses com de la vida de poble. És un homenatge, jo crec, com a aquesta figura de cuidadora. En este cas és una dona major, sorda, contractada, però també... Una pregunta, i com es comuniquen els xiquets en la dona? Sí, o sea, ella... ¿Aprenen llengua de signos? No, ella como, yo creo que dices llaves, o sea, Ajá. se comuniquen, pero la cosa es como que ella es la sorda del poble, ¿sabes? És Ja. un poc ese estigma, però tot el que el xiquet aprèn d'ella, que al principi és una relació un poc llunyana i com se van apropant, i també ella lo agraïda que al final està per aquesta oportunitat de tindre una família. Bueno, ja no seguís parlant perquè si no faig spoiler. Però va de res i de tot, o sigui, de la figura de la família, de la figura de la cuidadora, de la vida senzilla un poc d'aquesta època, les xiques criats en el poble, i me va parèixer molt bonica, la veritat, la Top història. 2. Sí. És que quan estava mirant, perquè lo bo de este recap o esta reflexió és que te pares a veure tot el que has dit este any, que abans se t'olvida. És que este me va agradar molt, sí. Però li ficaries, tenint en compte com valores tu, 3 estrelletes, no? No, o sea, té 4 en el meu Goodreads, és que ningú té 5, però té 4. O sea, me va agradar, me va parèixer fàcil de llegir, però boniquet. O sea, com això que te llitges una història te quedes com en bona sensació antes de dormir, saps? No te fa patir. I Sí, crec que en aquest moment de la meva vida necessitava això. Necessitaves una cosa així. Sí, és que de vegades és Sí. cert. Molt bé, interessant. I acabem amb el top 1. Top 1, que és important. Quin tens tu, Andrea? Jo, Top 1. així el tinc, en la I del meu book journal, en la I. Imposible decir adiós. El vaig llegir en febrer del 25, de Han Kang. M'imagine que coneixes Han Kang. És la de la classe de griego. Sí, tenim pendent fer un podcast un poc sobre esta autora, és una autora, veritat? Sí. I sobre Coreana. este tipus de literatura coreana que més avant tenim pensat fer. Però bueno, conta'm un poc. Número 1. Primer, tinc que seguir. Sí, número 1. A veure, premis, Premi Nobel de Literatura. Ella ha sigut Premi Nobel de Literatura. Important. Llengua original coreà. Tipus de llibre tinc novel·la i entre parèntesi he ficat històrica. Vale, Perquè no és una novel·la històrica, però sí, Vale. toca un poquet ahí. Aleshores, comença el que vos conté. Comença el que he anotat. Anotacions. M'ha fascinat. Dibuixa un tros de la història i de la tragèdia de Corea en els anys 40-50 en la ment del lector. Té la capacitat de generar imatges que perduren en el temps i que transporten la tragèdia col·lectiva al present. De manera transversal ens parla de l'existència, o més bé de la no existència, de la capacitat de sobreviure's a un mateix, per a no perdre la memòria col·lectiva. Uau, super ressenya. I això seria la ressenya principal en Goodreads si tingueres quan decidiria quan t'apretés el llibre. És que em va parecer molt interessant, perquè, no sé, nosaltres també tenim les nostres tragèdies com a poble, i un poc aquesta capacitat de reflexionar sobre el passat d'un país. I la capacitat de veure com no s'ha de perdre aquesta memòria i com de vegades això que no has curat, aquesta ferida no curada, te porta a certs traumes en el present. És que ho fa increïble. I a més, és una autora molt metafòrica, utilitza moltíssimes metàfores. Arriba un punt de la història que dius, ja no sé si estic parlant d'este personatge o el personatge és un pardal o, saps? Vull dir, és increïble com treballa tot això. I sobretot el que he dit així, o sigui, és que les imatges que ella crea, jo és com si estiguera veient... O sigui, llegia
I ara mateix el tinc en la meva ment guardat com si fos una pel·lícula. Això és superdifícil de fer, jo crec, a aquest nivell, com a escritora. Molt xulo. Top 1 definitiu. Imposible decir adiós. Bueno, Marta, vale. superau. Clar, ara jo després d'aquesta ressenya, com Andrea sempre se prepara les coses tant i jo No, sempre si és el que improvise. tinc així en el book journal. Després d'aquesta ressenya, com a que no sé si vaig a poder explicar tan bé el que jo tinc com a top 1, però bueno, anem a intentar-ho. El meu top 1 és El olvido que seremos, que és de l'autor Me sona. Héctor Abad Faciolince. Ell és un autor colombià. Va ser un regal de Nadal de l'any passat, me va portar Papa Noel. Jo havia escoltat a molta gent recomanar-lo, havia vist que hi ha una pel·li en Netflix que el protagonista és Javier Cámara. Sí? Havia sentit inclús, M'interessa. havia sentit inclús una entrevista a l'autor, però no m'havia decidit a llegir-lo. I un dia comencé la pel·li, no me va enganxar, el vaig deixar. Me'l van regalar i li vaig donar l'oportunitat i m'agrada moltíssim. De què va? Pues dic que també és tendre perquè Héctor Abad Faciolince descriu a son pare, conta la vida del pare d'ell, que també li diuen Héctor Abad. Però és real. Sí, és una història real. Te molen a tu les històries reals. Sí, estic molt en això. Molt com de memòria, de família, així, no sé per què. I conta la vida de son pare. Son pare era un metge molt important de Colòmbia, en els anys 70 sobretot. Més que metge, era metge però estava molt clavat en coses humanitàries, socials. I, per exemple, ell va treballar molt per a que en Colòmbia hi haguera... No sé, A clavegram. Que anava a dir-te, però autor colombià? sí. O sea, ell és colombià i el pare era un metge molt Ajá. important en aquesta època en Colòmbia. No sé si arriba a clavar en política, però clar, era una època molt conflictiva en Colòmbia i ell conta tota la història d'ell i al final... No me'l contes perquè m'està interessant. És el teu top 1 i me'l vull llegir. Vale, és que no sé si és un spoiler, però bueno, conta la història d'ell, clar, com a fill, però més enllà de la problemàtica social de Colòmbia, que clar, que aprens I coses... superinteressant, perquè jo no tinc ni idea. Clar, pues jo, encara de que conec un poc sobre el país, d'este tema, òbviament no tenia ni idea, i més d'aixòs anys que ja pues, fa uns anys i com estava la ciutat i com és en Medellín. Ajá. I també, com ho conta el fill, al final realment el que és una carta d'amor a son pare, Que saps? xulo. És com un home molt important en la societat i per a ell com a fill i a nivell familiar conta que era pues, una persona que més enllà d'una educació que podies pensar és metge, voldria que el fill fora també metge, és com educava molt de carinyo i tratava molt de carinyo al fill i a les filles, tenia diverses germanes. Me va agradar molt. Després de llegir el llibre ja m'he decidit a veure la pel·li i me va agradar, però és de veres que, clar, no és una pel·li d'acció, que saps? És una pel·li tranquil·la de la vida de l'home. Que probablement el llibre és prou millor que la pel·li en aquest sentit, perquè estem més acostumats a llegir aquest tipus de lectura que a veure aquest tipus de pel·lícules, Sí, no? és com una pel·li lenta, però perquè... És que és així, no? Clar. I no sé, me va agradar molt, la veritat. Mira, la posat en el top 1. No sé, realment se me dona un poc mal fer els tops, però quan estava preparant-ho és el que me les he de deixar, ixe. Sí, Em crida l'atenció, sí, perquè és que no... I, per cert, pregunta, número de pàgines? Ai, no ho sé. Però no és super llarg. Estàndard, normal. No és molt gros. No, normal. Tapa dura? Ai, no És que estic com intentant visualitzar-me'l, saps? No sé, me fan les preguntes molt específiques, Andrea. La veritat és que no sé. No, crec que no, l'edició que jo tinc, crec que no. Clar, no sé si hi ha una altra. D'acord. Molt bé, me'l deixaràs. I bé, jo crec que podem tancar parlant de les nostres lectures actuals per a que tinguem un poc actualitzats els nostres... La tinc així. I ara, què estem llegint? Mira, el mateix dia que vas comprar les gratitudes, i els nostres oients ho saben. Però saps, l'autora Descobriment, una autora que he descobert que m'encanta. Ah, bueno. M'encanta, estic jo molt d'autores. Sí. M'encanta. Verónica Raimo. Ni idea. Vale, Verónica Raimo té un llibre que jo no sé si l'hem comentat alguna volta en el podcast, que es diu Nada es verdad, que és impressionant, o sea, m'encanta, molt divertit, és una autora italiana. Vale. I ara vaig veure que és el seu últim llibre, que és La vida és breve, etc. És el títol, La vida és breve, coma, etc. Ja t'imagines un poc com va el tema, no? Són històries curtes. A més, és que Anagrama ha tret el formatet xicotet, que m'encanta, sí, perquè me'l pots en el bolso i vaig llegint. M'està encantant. No vull dir-vos més,
perquè vull parlar d'este llibre en el següent episodi. Vale. Aleshores, no vaig a dir-vos de què va ni de parlar de ninguna història en concret, però totes són boníssimes i m'estan encantant. Però, Verónica Raimo, podeu anar buscant ja Nada es verdad. Este encara no vos feu spoiler, que us el vull contar jo. Però Nada es verdad sí, perquè ja no crec que parle, que és un llibre que vaig llegir en el 2024. Ja, claro. Però super Lo recomanable. recomanes. Sí, recomano molt aquesta autora. És que té un humor molt bo. Ella és romana, és de Roma, Vale. i té un humor boníssim, molt divertida. Vale, pues no la coneixia com moltes de les coses que Andrea comenta, però la veritat és que té pinta interessant. Jo estic ara llegint un llibre que va ser un regal, que és El tiempo entre costuras, de Maria Dueñas. Jo suposo que molts el coneixereu perquè n'hi ha una sèrie de fa uns anys que protagonitza Adriana Ugarte, crec Em que li sona diuen. la sèrie, sí. Sí, jo recordo que la vaig veure ma mare en l'època i me va agradar. I de fet, farà un any i mig, la vaig com tornar a veure en Netflix perquè està ahí, si algú la vol veure. I ara, pues, me van regalar el llibre i al principi dia com, bueno, no sé si me va interessar perquè al final ja he vist la sèrie i vaig llegir en algun moment algo de Maria Dueñas i no me va encantar. Però he de dir que ja porto la meitat del llibre i m'està agradant, està millor escrit de lo que jo m'esperava. Els nostres prejudicis, no? Sí, prejudicis, però també perquè t'he dit que vaig llegir algo d'ella que no me va agradar, entonces m'esperava que en el seu estil d'escritura no... I això sí que és un llibre gros, veritat. Sí, perquè tinc És que a format mi- bolsillo i és xicotet. És que me Ai, tira per carrer. Sí, és gros. Però jo vaig per la meitat, seguís fàcil. Jo també ja conec la història. Resumint un poc, per si algú no sap l'argument, ella és una modista que se'n va a Tànger i justament explota la Guerra Civil i ella és modista per a moltes dones alemanes, moltes dones angleses i a partir d'ahí com se mescla un poc espionatge, moda, històries d'amor i protagonistes de totes les nacionalitats. La veritat és que me pareix interessant a pesar de que ja sé la història, o sea, que m'està agradant. I ella crec que escriu, ja te dic, millor del que pensava. De fet, ella és filòloga anglesa. Així. Confirmem que estàs en novel·la històrica, eh? No pares. No pares en les històries d'aprendre sobre llocs. Ara Tànger, després Colòmbia, tia, t'estàs culturitzant d'una manera extrema. Bueno, ja que no puc viatjar, pues, per lo menos xisc. I algun propòsit de lectura per enguany? Ja, última pregunta. No, tu saps que jo no em faig propòsits de lectura. Però en aquest sentit. no de números, sinó de, pues m'agradaria llegir més de tal gènere que tinc oblidat, o no? Simplement el que te crida el que em l'atenció. crida l'atenció i el que m'abellix un poc. No tinc ningú propòsit així d'un llibre, ni tan sols un llibre que te diga, ai, este me'l vull llegir. Haurem de llegir algun igual per a poder comentar, perquè un dels que m'eixia millor valorats del meu 25 era el factor Rachel, que comentarem en el primer episodi. Que jo ja l'havia llegit. Clar, però no volia repetir-me, per això no parlar d'ell. Jo, la veritat és que seguir un poc com ara, que he mesclat enguany alguns classes que tenia pendents i alguns més actuals, a mi m'agrada un poc aquesta mescla, i també enguany és la primera volta que he llegit com, no sé si dir no ficció o no sé com dir-ho, per exemple, un llibre sobre economia per aprendre un poc, un llibre que crec que comentarem com de és que no sé autoajuda, però com de millora de la creativitat, saps? Com també eixir un poc de la novel·la, si tinc temps, si tinc ganes, perquè també hi ha moltes coses que aprendre. Ja. Jo és que en aquest sentit, en classe, en la filosofia, sí que he llegit molt d'assaig, molt de filosofia política, no sé què, i realment quan llegis m'aveix novel·la, perquè no tinc ganes de més xapa. Desconnectar. Més assaig, saps? Ja, és de veres. Bé, jo crec que podem demanar als nostres oients, que ens comenten un poc el seu top 3 de... Ai, sí, seria superguai. Per favor, top 3. I ens interessa saber també si algun dels que teniu en el top 3 és algun dels que hem parlat en el podcast. Ens faria moltíssima il·lusió estar en el vostre top 3. Ai, sí. Tu creus? Bueno, a lo millor sí. Ai, no sé, m'estic emocionant. Podria ser. Però bueno, si no, per agafar idees per al nostre àlbum en Goodreads de llibres que volem llegir, en el meu cas. Per al meu book journal. Bé, fins a la pròxima. Adeu!